El màster de Gènere i Comunicació de l'Autònoma són els únics estudis superiors de tot l'Estat que aposten per un periodisme feminista. Nosaltres entenem que aquest és un periodisme divers, crític i que reflecteix la realitat de la societat. Entenem que cal canviar aquests discursos per construir una societat més igualitària que situï la diversitat en el centre de la vida. La diversitat entesa com un eix positiu que reflecteix la realitat en la que nosaltres vivim. Si nosaltres volem canviar la societat i caminar cap a una societat diversa, crítica i una societat no discriminatòria, cal que treballem amb eines no discriminatòries i entenem que el periodisme feminista ens aporta aquestes eines. Aquests estudis es dirigeixen a periodistes, comunicadores i publicistes i a persones de diferents disciplines perquè avui en dia la comunicació és un eix central en totes les professions.